Contes clàssics. La guineu i el corb. Un dia, un corb amb molt bona vista voleiava pels boscos per veure si podia fer un mos de mitja tarda. I el va trobar, un tros de formatge. El corb va baixar en picat, però vet aquí que just al mateix moment una guineu afamada també havia vist el formatge. La guineu s'hi va llançar, però abans que pogués agafar-lo, el corb se li va avançar i li va prendre el formatge de sota el nas. El corb va volar fins a una branca i s'hi va quedar. La guineu rondava sota l'arbre. El corb podia alçar el vol en qualsevol moment i llavors ella es quedaria sense formatge. Però curiosament el corb no se n'anava i la guineu es preguntava per què. Llavors va sentir els altres corbs que grallaven gelosos en un altre arbre i ho va entendre tot. El corb feia ostentació del formatge davant dels altres corbs i així la guineu es va adonar que aquell era un ocell orgullós. Potser se'n podria aprofitar. Pensa, guineu, pensa, no se suposa que ets astuta? La guineu va deixar de fer toms per sota l'arbre i va alçar la vista cap al corb. Ei, corb, em sap molt de greu. No et volies saltar al damunt abans? El corb, sorprès, va acotar el cap per mirar la guineu, que no volia saltar-li al damunt. Semblava que ho deia de debò. Va estar a punt d'obrir la boca per contestar-li, però es va aturar. Si obria la boca, li cauria el formatge. Però la guineu va veure que havia estat a punt de deixar caure el formatge i va saber que anava pel bon camí. M'ha aclaparat tant la teva bellesa que et puc ben assegurar que no sabia el que em feia. El corb estava atordit i emocionat. Ha dit que l'havia aclaparat la meva bellesa? Sense cap mena de dubte, ets l'ocell més bonic que he vist mai des de la punta del teu bec magnífic fins al final de la teva cua plomada. El corb es va estarrufar en sentir aquelles dolces paraules, però va seguir el seu camí. Volia menjar-se el formatge. La guineu el va perseguir. No podia deixar que se n'anés, ara l'havia d'aturar. Quan voles em deixes esma perdut, ocell bonic. Tu no ets un ocell, sinó un àngel. Sisplau, atura't, et vull demanar una cosa. Sisplau, t'ho prego. La guineu es va entrebancar amb el tronc d'un arbre que havia caigut a terra i va caure de morros. Quan va alçar el cap, bo i fregant-se el nas adolorit, va veure que el corb s'havia tornat a aturar i s'estava en un altre arbre. Sí, ho havia aconseguit. Calia actuar de pressa. Hi ha una cosa que et voldria demanar, però no puc. Ja m'has donat prou satisfaccions amb la teva bellesa. Perdona, seria demanar massa. La guineu va girar cua i se'n va anar. Ara era quan havia de ser astuta. Havia de fer que el corb la seguís. Funcionaria? La seguiria? El corb es va enlairar i es va posar a l'arbre que la guineu tenia al davant. Molt bé, havia funcionat. El corb va mirar la guineu i va fer que sí amb el cap com dient-li que li demanés el que volia. Estimat corb, seria possible que cantessis alguna cosa per mi? Amb només una nota ompliries la meva vida. Un regal que m'enduria amb mi per la resta dels meus dies. T'ho suplico, corb. Canta, oh bellesa negra, canta per mi. I heus aquí la qüestió. Alguna vegada heu sentit cantar un corb, vosaltres? Grallen, criden i fan esgarips, però cantar? Mai. Però el corb estava tan cofoi amb els afalacs de la guineu que se'n va oblidar. De manera que va badar la boca per cantar. Amb aquell xiscle terrible, el tros de formatge li va caure del bec i va aterrar just als peus de la guineu. I d'una queixalada ja el tenia a la panxa. Gràcies, corb. Era deliciós. Adéu. La guineu va girar cua i es va endinsar al bosc, satisfeta i amb el ventre ple. El corb s'havia endut els compliments, però la guineu s'havia endut el formatge. El corb va empaitar la guineu, va regirar el bosc de dalt a baix, però no la va trobar. Havia desaparegut. El corb es va posar en una branca tot abatut. Segur que penseu que si estava trist era perquè la guineu l'havia entabanat. Potser creieu que això li va ensenyar a desconfiar dels aduladors. Doncs no. El corb només pensava que era un ocell molt bonic i que cantava de meravella. Com és que no s'havia quedat a escoltar-lo, la guineu? Ves per on hi ha gent que no n'aprendrà mai.